16 equips han participat aquest any a les 24 hores de bàsquet que organitza el Club Bàsquet Viladecans. Muy bien, porque ha habido equipos con mucha gente joven y la verdad es que la noche ha estado muy animada, había muchísima gente viendo los partidos y la verdad es que ha estado muy bien, muy bien. En guany, l'equip de Castelldefels, con un 6 i un 4, la cara de tu retrato, han estat els guanyadors del torneig a l'imposar-se als viladecanencs, tirites. La veritat és que s'ha fet bastant llarg, perquè són molts partits, ja sobre a pista llarga, però bueno, ha acabat bé la història. Tenia més nivell, però s'han deixat, deixat anar i bueno, hem vingut a passar-nos-ho passar, a passar bé i ja està. El primer partit va ser el que ens va costar més i a partir d'aquí bueno, els partits han sigut més relaxadets fins a la final, que bueno, tampoc ha estat allò que dius una finalíssima. I, bueno, hem acabat perdent i mira, mala pata. A més de la competició per equips, les 24 hores de bàsquet han inclòs un concurs de mats i de triples.